per eliminar-lo, perquè l'ús diari de Sensodyne crea una barrera que protegeix les dents sensibles i evita el mal, fins i tot quan prenem alguna cosa freda. Amb Sensodyne ara el gelat és un plaer. Sensodyne, un dentifrici que alleuja i protegeix les dents sensibles. Provat clínicament. Caramels Halls amb acció de vapor. Aclareixen i suavitzen. I ara, maduixa mentolada sense sucre. Aclareixen amb molt de gust. Si veu molt llunyana la possibilitat de comprar-se una casa, pari i esmena la pantalla. Ara, Barclays li ofereix un crèdit habitatge amb un baix tipus d'interès. La tranquil·litat que si pugen els interessos, el seu interès no pujarà d'un límit. I si baixen, el seu interès baixarà sense límit. Crèdit habitatge blau de Barclays, protegit contra les puges, garantides les baixes. Truqui al 900 1 2 3 4 5 6. Doncs és veritat. A Pans & Company tenen una cosa nova. Què és? Tasta-ho tu mateixa. Només faltava això, patates fregides. Què farem ara? Menjar-nos-les, suposo. Ara, a Pans & Company. Sobreviuran aquesta trampa en Tintín i el Milú? Ho veuràs amb La Vanguardia, perquè amb l'exemplar de dissabte podràs aconseguir les pel·lícules de Tintín en vídeo. Típic. Tòpic. Mastegat del Juràssic. Què passa? Pepsi Max, màxim gust de cola sense sucre. Estriparax. Al·lucinarax. Trencarax. Arrasarax. Màxima bogeria. Perquè tu ens ho has demanat, hem millorat els tampons Tampax. Ara tenen un aplicador amb una textura sedosa encara més llisa. A més, el tampó està cobert d'una capa més fina i suau. Ja veuràs com seran més fàcils d'usar. I com sempre, Tampax et dona tota la protecció que necessites. Nous tampons Tampax. En la selecta combinació dels millors cafès del món hi ha el secret del gran sabor de Bonca. Bonca, el sabor d'un gran cafè.